Meritxell Gené, benvinguda a Terrícoles, cantant, cantautora, amb quatre discos ja, un munt de col·laboracions i diferents espectacles, molts ells en gira, espectacles poètics i musicals. Per què? Per aquí va una mica tota la teva obra, tot el que estàs fent, que té a veure amb aquest vincle directe amb la paraula poètica, amb la poesia, que m'imagino que és una cosa que ve de lluny, no? Sí, sí, així és. Bueno, em sento molt, molt contenta i molt agraïda per tot, per sobretot aquests darrers anys que he tingut l'oportunitat de maridar tots aquests poemes i maridar-ho amb altres poetes i la veritat és que n'he après molt i sobretot doncs, tota aquesta experiència doncs, m'ha permès seguir en aquest camí i arribar doncs, fins on sóc ara. No? Vull dir que... Quan una cantant s'especialitza, com en el teu cas, a cantautora, en música poemes, o sobretot en un apartat amb tanta intensitat lírica, diguem-ne, hem d'entendre que això ve d'una educació musical i literària i sentimental especialitzada també en la poesia, o que vas venir o vas arribar-hi pel vincle musical? Com va anar? Bé, la veritat és que potser vaig arribar-hi pel vincle musical, perquè ja des de ben joveneta passava moltes estones al tocadisc de casa. I bueno, escoltava tots els vinils i, de fet, ara tots aquests vinils els tinc a casa i els segueixo escoltant molt, no? Vull dir que sempre m'ha agradat molt tot el món del vinil. I bueno, gràcies a aquelles tardes de diumenge allà al costat del tocadiscos de l'avi, doncs vaig poder descobrir precisament doncs, l'Ovidi Montllor, la Maria del Mar Bonet, el Lluís Llach, entre molts altres, no? I així va ser com vaig descobrir la poesia, també. Me'n recordo que Kubrick explicava que les seves pel·lícules... diu, jo no necessito demanar compositors que facin, no? Que facin peces noves, perquè els grans compositors de la clàssica ja tenen peces que em van molt bé per il·lustrar les imatges. No? I ara pensava que potser textualment la poesia és tan rica i tan viva que tu tens moltes possibilitats de jugar-hi. No? Com trobes aquest equilibri entre posar música a diferents versos que t'interessen? Clar, jo sempre intento parlar de la meva experiència, de la meva pròpia experiència, i puc dir que sí que en el moment que vaig descobrir, per exemple, Màrius Torres, vaig sentir un enamorament, no? Vull dir, realment, Màrius Torres, m'atreveixo a dir que ha estat el meu poeta de capçalera, no? Perquè d'alguna manera, quan me vaig començar a endinsar en els seus versos, doncs em va ajudar a entendre moltes coses, no? I una de les coses que més em va ajudar a entendre... És el tema de la mort. Vull dir, me va ajudar molt a entendre'l, perquè doncs, malauradament doncs, a casa doncs, he tingut pèrdues que m'han fet molt mal, i com per exemple la meva mare, i llegir Màrius Torres doncs, em va ajudar molt a trobar aquella serenor necessària, no? i poder-ho encarar, no? Tot això. I precisament parlo de Màrius Torres i li tinc aquest carinyo tan especial doncs, perquè vaig entrar gràcies a ell, no, dins del món de la poesia, penso, a endinsar-me amb tot això. De fet, el penúltim disc, Així t'escau la melangia, no? Dedicat a Màrius Torres, dius això, que és el teu poeta de capçalera. Aquest 2017, recordem-ho, es commemora el 75è aniversari de la seva mort, i dius, el poeta que m'ha fet connectar amb els meus records d'infantesa i d'intimitat, sí. No? És a dir, la teva infantesa és Màrius Torres. Sí, claríssimament. Vull dir, clar, hi ha molts poemes, no?, que precisament Màrius parla de la seva infantesa, i, per exemple, hi ha un poema que a mi m'agrada molt, que és el de Presència, que és un dels poemes amb qui més connecto, perquè Presència, precisament, Màrius parla de la seva mare. Parla de la presència i de l'olor, del perfum de la seva mare quan anaven a dormir, no?, i va escriure aquest poema. I això vaig saber, aquesta història, a través del Víctor Torres, del seu germà, que vaig poder conèixer-lo, i un dia en un acte que van fer a la Universitat de Lleida, que precisament em van convidar i em van dir ens agradaria molt si poguessis musicar algun poema del Màrius Torres, i hi havia musicat La ciutat llunyana, i una cosa va portar a l'altra. I aquell dia vaig musicar un altre poema, que va ser aquest, Presència. I jo no sabia que aquest poema era el poema preferit d'en Víctor Torres. I va ser així. M'ho va dir abans de pujar a l'escenari, clar. Va ser bastant complicat allò, perquè clar, em vaig posar una mica nerviosa, però me'l vaig mirar i vaig deixar fluir, perquè realment és un poema molt bonic, el de Presència. I parla d'això, de la mare. Bé. També hi surt homenatjat en l'últim disc, Branques. També hi ha diferents altres poetes, n'hi ha fins a 12 poetes catalans, dius, units per la sinceritat i la intensitat de viure, sí. I també una al·lusió a la terra. No? Sí. També suposo que has trobat aquest vincle
directe amb la terra i la poesia. Clar, bueno, jo penso que el que us estava explicant ara, a través de Màrius vaig obrir una finestra i aquesta finestra d'alguna manera vaig tenir una necessitat, quan vaig treure el cap a la finestra, de seguir musicant poemes i poetes que m'agradaven, no? I que havia anat fent aquestes connexions. Després també he tingut la sort, per dir-ho d'alguna manera, que he tingut a prop persones, no?, que m'han incentivat molt, molt, no? És a dir, que m'han motivat molt, m'han recomanat molt, no?, i que una cosa connecta amb l'altra, no? I això també és una sort, quan pues, com amics poetes, no?, que m'han dit, pues, oh, llegeix aquest poema, llegeix este... I realment, quan vaig fer la tria del Branques, d'alguna manera, sí que és veritat que els poemes que vaig triar van ser poemes que estaven molt connectats al meu moment vital, no?, amb els meus records. I que també puc dir que a través dels poemes que he musicat, per exemple, en aquest disc, doncs ha sigut la manera meva més sincera, no?, de treure el que tenia de dins cap a fora. No? I penso que el fet de musicar poesia m'ha fet descobrir una Meritxell, és a dir, o una veu dins meu que no coneixia. I per això penso que la poesia és tan important, perquè jo penso que la poesia ens fa caure la màscara. Perquè suposo que... Jo entenc que potser amb el temps, no?, potser a nivell social, tots ens anem creant potser una petita màscara, no?, i que d'alguna manera a vegades ens oblidem del que portem a dins, ben endins. I penso que la poesia el que ens fa és gratar ben endins, remoure, i això és precisament el que ens fa aprofundir, no?, no? I despullar-nos, créixer, segurament, no? Sí. Aquí hi ha, clar, aquí hi ha Montserrat Avellón, aquest Branques, Rosselló Porcel, Pedrolo, Vicent Andrés Estellers, Joan Vinyoli, i ara pensava que és bonica aquesta idea de connectar el que fas, la feina que fas amb els orígens de tot plegat, amb els orígens gairebé òrfics de la poesia, vinculats a Orfeu, vinculats a la lira, i parlant de Joan Vinyoli i d'Orfeu, aquí hi ha una guitarra, que és la teva, sí, i de fet crec sí. que és el primer tema, no?, sí, del disc. Sí. Sí. Branques, dedicat a això, a aquest personatge mitològic, sí, tan lligat a la música. Sí. Poema bé, a més a més, aquest poema d'Orfeu em connectava molt amb Màrius Torres, perquè tot el tema d'Orfeu connecta molt amb la poesia també de Màrius Torres, perquè també ell també com a poeta, també com a músic. Màrius també era músic, això també es nota molt. Llavors també aquest poema doncs, em va connectar molt amb tot aquest món, no? També. En el cor de la
moviment cap a la llum. Veu que s'eleva, veu que s'eleva. Ben tornada, has fet un viatge, caram. Sí, sempre em passa, això. És fantàstic. Que viatjo, viatjo molt, eh? D'això es tracta, sí, sí, no només amb la poesia, sinó amb la música, si més no, amb la fusió. No és una lira, pensava ara, com la d'Orfeu, però també pot amanyagar les feres, com feia ell, amb aquest retorn als orígens, no? I a vegades que em sorprenc a mi mateixa, també t'ho dic, eh? Així amb confiança, que quan canto aquests poemes, de fet m'ha passat molt quan faig un concert sencer del Branques, acabo els concerts que estic molt remoguda. Hi ha un punt que em sorprèn i a vegades m'espanti inclús, eh? Vull dir, ho puc dir, eh? Perquè... Però per altra banda, ostres, m'ha ajudat a créixer molt, eh? I que aquests poemes et puguin remoure d'aquesta manera i que el que dius tu, que no me n'adono i estic com en una altra... Sí, sí, bueno. No, no, segurament és viscuda, m'imagino que també la lectura amb aquesta intensitat, sí, no? Que hi poses en tot el que... Sí. Està molt bé, aquest poder transformador. Clar, tu ara deies el Branques fet sencer com a espectacle, en tens uns quants espectacles. Ara pensava en l'Aina Torres, amb l'escriptora, no? que teniu aquest espectacle que es diu La mirada violeta, sí, sobre textos de Maria Mercè Marçal i Montserrat Roig. Sí, aquest és un espectacle que estic molt contenta de col·laborar-hi amb l'Aina Torres, que de fet és el més recent dels que estic col·laborant. Vam estrenar-nos a la Festa Major de Gràcia, i ara fa poc a Sants, i feia molt temps que l'Aina m'ho deia, perquè jo l'havia acompanyat a l'Aina en la presentació que ha fet sobre la biografia de la Montserrat Roig, i arran d'això, doncs un dia l'Aina em va dir, ostres, estaria molt bé que poguessis musicar alguna cosa, no?, de la Montserrat Roig, i no em va costar gaire, vull dir, de seguida vaig agafar... Precisament feia molt temps que tenia un fragment que m'agradava molt, que la Montserrat parla, no?, de l'escriure, de la literatura, d'aquest escriviure, d'aquesta relació amb el lector, de la lectora i l'escriptora, no?, i aquests versos que diu cal recordar, cal evocar, no hi ha art més temporal que el de la literatura, no? I aquests versos a mi m'agradaven molt i vaig musicar-los. I llavors la vaig incloure dins de, quan l'acompanyava l'Aina presentant la biografia de la Montserrat Roig. Però la cosa va anar una mica més enllà i ens trobàvem molt còmodes, amb l'Aina fa molt temps que ens coneixem, i ella m'ho va dir, hem de fer un espectacle i hem de juntar dos grans de la literatura catalana, com són, i dos imprescindibles, com són Maria Mercè Marçal i Montserrat Roig. Llavors, bueno, hem fet aquest espectacle de La mirada violeta, que tenim moltes ganes de girar-lo. També teniu el Temps a baix, entre mans, l'amor, arrels, branques i fulles, també amb Laura Gaia, sí, entre músic, la poeta Meritxell Corella Jorba. Sí, aquest va ser un espectacle que va venir proposat des de l'Ajuntament de Juneda, que he vist que a Juneda he estat vivint durant molt de temps, i a Juneda hi passen moltes coses, és un poble que hi passen moltes coses. I bé, el tècnic de cultura, el Ramon Giné, un dia ens va trobar i va dir estaria molt bé, estaria molt contents que, si teniu ganes, no?, de fer un espectacle entorn al dia, doncs, per celebrar el dia de la poesia, no? I no sé com va anar la cosa, que ens vam
començar a juntar, no? I realment sí que és veritat que potser teníem ganes de treballar plegades, no? La Meritxell Cucurella Jorba, una poeta que admiro moltíssim, no? Traductora també, amb l'Eura Gaia, que també fa molt temps que ens coneixem, i ella també està doncs, dins del món de la música tradicional, que té una veu preciosa, doncs clar, realment, i també amb el Xavi Àbrego, que és un músic que és el músic que sempre m'acompanya quan fem els concerts del Màrius i Branques, no? I d'alguna manera que ens hem ajuntat tres dones que venim de mons molt diferents, no? I que dalt de l'escenari doncs, ens hem connectat moltíssim, no? I hem après molt, bueno, les tres, no? D'aquestes coses que ens passen dalt de l'escenari, que realment també ens passen coses semblants com la que m'ha passat abans a mi, no? Que de cop i volta comencem i quan acabem ens trobem, ostres, estem aquí, val. Ens passa molt sovint amb la Meritxell i amb l'Eura. És simptomàtic, això és sí, bo. Sí. Ara deia, Juneda, Meritxell, tu tens la sensació que tota aquesta agitació cultural i aquesta vitalitat immensa de Ponent, et sap greu que des de la capital potser a vegades no es percebi o no tant com... No? Tota l'activitat que hi ha més enllà de... Clar, sí que sap breu, perquè d'alguna manera a vegades et sembla, no?, que és com, per dir-ho d'alguna manera, com parlem d'aquesta Barcelona miop, no?, que potser només mire a prop, no?, i realment més enllà de Barcelona, no?, passen moltes coses, no?, i coses molt interessants, no?, i que realment valdria la pena doncs, que arribessin, no? Perquè penso, me dona aquesta sensació que hi ha com una mena d'invisibilitat, no? I això, doncs, ja n'hi ha prou, no? Vull dir que s'hauria d'acabar això, perquè no pot ser, no? I penso que hem de reivindicar-ho, això, no? I a més també, bueno, també sí que és veritat que a Ponent, històricament, no? Hi ha tota aquesta part, no, de la llei d'aquesta, no, que queda lluny, no? Però que penso que amb tot el que ha anat passant, no, penso que això ja ho podem anar normalitzant, no? I penso que ho hem de canviar i reivindicar-ho, no? Vull dir, això està claríssim. Que de fet de reivindicació i parlant de reivindicacions pensava ara en un projecte nascut al Barnasants o vaja, al voltant de, no, que també que és Sol Escolontai, que sí. Està, és un homenatge al nom a una aquesta revolucionària russa. Sí, nosaltres agafem el cognom d'Alexandra Kolontai i bé, com a Kolontais, no? Doncs, jo realment estic molt contenta de formar part d'aquest projecte, doncs perquè ha sigut un projecte que ha vingut doncs proposat des del Festival Barnasants del Pere Camps, el seu director. I d'alguna manera per celebrar doncs per fer diverses celebracions, el Pere ens va proposar de fer un homenatge a Alexandra Kolontai, no? Perquè Alexandra Kolontai va ser doncs, la primera ministra del poble, no? Que diuen comissària del poble de la Revolució Bolxevic, ara es compleix el centenari, i després també, d'alguna manera, també el Pere va voler fer un Barnasants feminista doncs per reivindicar precisament doncs, la llibertat i la igualtat, no? I llavors ens va proposar de deixar un espectacle, no? I primer conèixer sobretot a fons la figura d'Alexandra Kolontai, i així ho van fer les quatre, no? Vam fer un treball previ. I llavors, a partir d'aquesta feina prèvia, doncs hem anat fent un recorregut i tot un espectacle de cançons, poemes, pensaments de dones, poetes, escriptores, filòsofes. I bé, doncs n'estem molt contentes. La veritat és que hem fet quasi una bona pila de concerts i hi ha alguns més programats i, bueno... És fantàstic que pugueu ampliar-ho en totes aquestes dimensions. No voldria acabar sense anar a un altre espectacle, o si més no, alguna altra cançó vinculada, crec, a un altre poeta, no? Sí. Bé, feia gràcia tocar una cançó que he musicat molt recentment, que és una cançó que forma part d'un poemari que s'ha publicat fa molt poquet, que és un projecte en el qual m'ha fet molta il·lusió participar, que és un projecte que s'anomena Nochera, que és d'alguna manera un projecte metonímic perquè hi ha diferents arts, no? Allà dins d'una carpeta i pots trobar doncs, les pintures d'en Jordi Pagès, una fotografia, també... hi ha el poemari del David Canyo i dins del poemari d'en David hi ha un CD
on diferents músics hem musicat poemes del David. I bé, potser em deixo alguna cosa més ara, potser. Però sí, en aquest CD, doncs, amb el David també em fa molta il·lusió poder-lo acompanyar, no?, amb aquest espectacle que fem, que l'hem titulat Branques del capvespre, Udols a l'hora baixa. I llavors, amb aquest espectacle, jo em deixo portar molt. Escolto molt el David i em deixo portar molt. I llavors descobreixo també una Meritxell desconeguda. Doncs ara t'escoltarem amb tu i ens deixarem també portar... I és un poema... A veure si me'n recordo bé. Diu així. Aquesta solitud no està feta d'absències, sinó de ressaques. I en cada comiat morim una mica més, una mica més. Podria fer-me més mal, podria dir-te l'aurora en somnis postindustrials i petxines sota l'asfalt. Jo no som un poema ni una patètica inscripció a la porta d'un lavabo qualsevol. Hi ha massa nit a les nostres nits. Cendra de l'endins, pura cendra, pura cendra de l'endins, pures. Quan et recito amb llengua bastarda i t'asseguro que fugir d'aquesta ciutat un altre viatge, Déu-n'hi-do. Bueno. L'única manera d'escapar-me... Ho recomano molt, Nictàlgia, del David Caño. Sí, sí. I tant. M'agrada molt aquesta dimensió de rapsoda, no únicament de cantant, que apliques a... No? Perquè amb més una, també en algun disc, amb més una cançó, combines les dues coses. T'agrada recitar, m'imagino. Tot i que no en sé, m'agrada intentar-ho. Això és subjectiu, això. No, podríem opinar al respecte. Sí, no, perquè quan vaig gravar en el poema que recito al Branques, que és el poema en Màrius, que és un poema de Joan Sales, que és un poema que m'agrada... Volia molt que fos hi fos en aquest disc, perquè és molt especial aquest poema. Doncs ben a prop, quan el gravava, hi havia un altre poeta que em va ajudar molt, que és en Francesc Gelong, i em va ajudar molt també amb aquest disc, no? Allò de fer la tria i bueno, gràcies al Francesc aquell dia vaig poder tenir allò consells que em van anar molt bé perquè quedés mínimament ben gravat, no? Però sí, sí que m'agrada. Sí, sí. Doncs et sentirem recitar i cantar i seguir musicant tots aquests versos. Meritxell Gené, gràcies sobretot per la intensitat màxima amb la qual no només vius, sinó que ens fas viure la teva música i els teus espectacles i els teus combats, també. Gràcies, i per molts anys. Ha sigut un plaer. Gràcies per compartir-ho. Fins una altra.